I el millor programa de ràdio, segons ha fallat el jurat dels Premis Ràdio Associació de Catalunya, s'atorga un programa multimèdia que amb humor, ironia i clandestinitat reflexiona sobre fets diversos amb la mirada d'en Peyu, d'en Jair Domínguez i de la Neus Rossell. El millor programa de ràdio és El Búnquer, de Catalunya Ràdio. Benvinguts al Búnquer. Tenim gent de Granollers, Molins de Rei, Esparreguera, Bagà, Barcelona, Lleida i Hannover. M'he volgut catalanitzar i m'he posat de rosca. És com un ofici. El Búnquer, amb en Peyu, en Jair Domínguez i la Neus Rossell. Cada dia a les 10 de la nit a Catalunya Ràdio i a YouTube. L'últim Hannover que queda a Catalunya. Recullen el premi Jair Domínguez, en Peyu i la Neus Rossell. Parlarem tots tres, ja sé que no es pot, però bueno, si us agrada el protocol, no dongueu premis a un tio de Muntanyola, un de Vilafant i una de Sils. Bueno, perquè ho sapigueu, per informació, perquè no siguem criticats arreu, avui justament hem gravat el Búnquer, que el gravem els dijous, mala notícia pels que dia d'avui encara es pensaven que era en directe, i ens fem un test d'antígens quan fem gravacions, per tant som tots tres negatius i ens agradaria poder parlar tots tres, per tant, si no hi ha inconvenient ho farem així. Neus, si vols començar tu. Hola, bon vespre a tothom. Estic molt contenta de ser aquí. No m'ho imaginava en cap moment, ni aquí ni al Búnquer. Una petita cosa, aquest piano m'ha agradat com sona, sí. Així com a idea. Vale. Dir moltíssimes gràcies a tots els oients que ens escolten cada vespre, per la família que s'ha creat. També per gràcies al jurat, que veig que ha arribat el pernil que havia enviat. I llavors també gràcies sobretot a vosaltres dos, en Peyu i en Jair, que doncs, em van donar una oportunitat a mi. Van confiar en una noia, en una mestra de música, que feia vídeos amb un mòbil que s'aguantava amb un pot de cigrons. Bueno, i van decidir que això seria una bona idea. Sí. Moltíssimes gràcies. Ja des d'aquí us dic ja directament a vosaltres que sou increïbles, que moltíssimes gràcies per aquesta oportunitat. No, espera't un moment, perquè tinc un 50% de hipisme i perquè abraço arbres. I us vull dir que us estimo molt, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, Neus. Parlo jo seré molt breu, que és el que es diu abans de fotre un rotllo. Parlava molt de la transversalitat de l'audiència, que és una cosa que m'agrada molt, veure que nens escolten la ràdio, veure que avis escolten la ràdio. Els companys de la xarxa ens van fer arribar un tall de veu que vam fer servir d'indicatiu d'un senyor que deia que li agradàvem la nit i que el fèiem riure sense ganes, que és una frase que m'encanta, perquè el senyor... I el millor de tot és que no sabia ni com ens dèiem nosaltres. No, que això ho trobo fascinant, perquè no importa, el que importa és el programa, no nosaltres, i em fa pensar en que no ens oblidem de la gent que ens escolta, petits i grans, que no ens oblidem del passat, perquè ens quedarem sense futur. Moltes gràcies a tots. I res, no m'allargaré gaire més. Jo sóc humorista, humorista en català, per tant el dia que es deixi de parlar català aquest país doncs ho tindré fotut per guanyar-me la vida. El català em preocupa, però això segon encara em preocupa una mica més, perquè m'agradaria poder sobreviure, no? Més enllà de preocupar-nos de si ho fem més bé els de Catalunya Ràdio o ho fan més bé els de RAC1 o en una merda de país com el que som tan poquets que els que som aquí, jo crec que hem estat tots a RAC1 i hem estat tots a Catalunya Ràdio. Jo vaig estar al matí la mare que el va parir quan Miquel Calçada, per exemple, n'era director. Jo crec que ens hauríem de preocupar i deixar-nos de felicitar tant de lo bé que ho fem i començar a pensar en que hi ha gent que fa potser més de 10 anys que els hem perdut, no? Que són una canalleta
que ara tenen 8, 10, 12 anys i que estan completament desconnectats dels mitjans de comunicació en català. I això és un problema, i és un problema greu, bastant greu. I jo no li veig molta solució mentre no hi hagi algú capaç de fotre un cop de puny sobre la taula, i us ho dic perquè, a part d'humorista, també sóc productor, perquè m'agrada defensar una manera de fer les coses i nosaltres tenim una productora que la tenim instal·lada a Osona, també per defensar que es pot fer audiovisual des d'arreu del territori, no? De donar-los una oportunitat a la gent que treballen fora de Barcelona, de no haver de baixar sempre a la capital de Catalunya per poder treballar, i vam fer productes audiovisuals com el Natura Sàvia, o hem fet Brico Heroes, i fem el Búnquer, i el fem exclusivament des d'Osona. I em toca barallar-me a vegades amb directius i detectes una grisó que a vegades espanta una mica, no? I d'aquests n'hi ha tant a la pública com a la privada, malauradament. I gent amb poca visió de futur i molta política. Per això és d'agrair, en aquest cas, que el Santi Faro i el Saúl Gordillo apostessin per una bestiesa com aquesta a les 10 de la nit, a Catalunya Ràdio, que era una hora on semblava que només es podia parlar de futbol. I al final, doncs, hem aconseguit el que deia el Jair, que això, més enllà d'aquest premi, que el valorem molt i ens agrada molt, perquè també indica, doncs, que el jurat una mica detecta això que està passant i vol premiar una cosa que no és exclusivament un programa de ràdio i li dona un nom que és el de millor programa de ràdio, doncs detectem, i el millor premi que ens emportem és la canalleta que se'ns acosta, que tenen 10 o 12 anys i ens feliciten constantment perquè estan enganxats al Búnquer, estan enganxats a Brico Heroes, i això a aquest país, encara que sembli mentida, hi ha algú que li costa veure-ho a vegades. I hi ha coses que no s'entenen. I fins que no destruïm una mica aquestes estructures antigues, entre elles segurament els sistemes de mesurar audiències que hi ha actualment, doncs ens podem anar entretenint a felicitar-nos uns als altres, però ho tindrem complicat d'aquí 10 o 15 anys. I ja està. Visca la ràdio, visca Catalunya, visca YouTube. Gràcies.